Des de la CGT Catalunya, el proper diumenge 8 de març fem vaga, perquè el diumenge són moltes les companyes que treballen en aquells sectors més feminitzats i els seus salaris són molt més precaris, tant els salaris com la resta de drets. És per aquest motiu que nosaltres el diumenge 8 de març fem vaga per les treballadores de la llar que treballen en situació de semiesclavitud, per aquelles treballadores que no tenen ni contracte laboral, per aquelles que fan jornades quilomètriques cada dia, per elles i per nosaltres, solidaritat de classe. El proper diumenge 8 de març, visca la vaga feminista. Té 30 anys, éramos 300. Ahora somos en 8M 1,5 millones. Pensad, por algo será, algo tendrá que cambiar.